Com persones desconeixedores dels jocs de rol, però amb interès per aprendre'n, han participat aquest cap de setmana en les 28enes jornades de rol i estratègia de Reus. Malgrat l'amenaça de pluja de diumenge, centenars de persones han visitat l'espai que ha comptat amb tornejos, miniatures, jocs de rol, jocs de sobretaula o paradetes de productes relacionats amb el sector. Entre les mesures anti-Covid, han destacat l'ús obligatori de la mascareta, la prohibició de consumir begudes i aliments a la taula de jocs i el control d'aforament al recinte. A més, l'accés a l'espai s'ha tancat de 3 a 4 de la tarda.